La vila universitària és com un petit poble que hi ha dins la UAB. Té el balanç perfecte per estar tranquil i envoltat de natura i alhora està ben comunicat amb les ciutats més properes i a només 30 minuts al centre de Barcelona. A mi el que més m'agrada de la vila és sobretot la consciència medioambiental que hi ha. Cada pis té un claqui, que és un recipient de plàstic, on s'hi posa l'oli usat i després es recicla. També tenim a dintre un cor on es poden deixar els taps de plàstic que es fan servir per a finalitats solidàries. A més, tot el que hagin comprat que no es vulguin emportar cap a casa ho poden deixar guardat per a que el següent any ho reutilitzin altres estudiants. Compaginar la vida d'estudiant amb la personal és molt fàcil, ja que tens tots els serveis necessaris dins la vila. Em dic Leire i visc a un pis de 4, però a la vila també podeu trobar pisos de 5, 3, 2 o estudis, tant individuals com compartits. Totes les instal·lacions esportives són d'ús exclusiu per a residents, així com també les sales d'estudi i el wifi. You can meet a lot of international people here because there's a huge international community. A part de fer esport i estudiar, a la vila s'organitzen activitats durant tot l'any perquè puguis conèixer altres estudiants. Soc la Lucía I jo l'Andrea i som companyes de pis. Vivim juntes en aquest mòdul, tot i que també pots viure sol. Si tens pensat estudiar a la UAB, vine a viure a la vila. Tens tota la informació a la pàgina web.